La cuinera Carme Ruscalleda, la dona amb més estrelles Michelin del món, va ser la convidada del cicle d'entrevistes Veu de dona, que en aquesta ocasió va ser conduïda pel periodista Josep Puigbó. Ruscalleda, xef i propietària del restaurant Sant Pau, és una de les cuineres més avantguardistes del moment. Basa la seva cuina en la tradició catalana, aportant-li originalitat i innovació. La xef de Sant Pol de Mar va explicar els inicis del restaurant i de quina manera han construït un estil tan personal que els ha acabat convertint en un punt de referència, fins i tot a la ciutat de Tòquio, on tenen un altre restaurant. La xef també va voler parlar del paper de la dona en un món, el de la cuina professional, normalment dominada pels homes. Doncs jo sóc de les que penso que les dones som éssers amb capacitat com ells, com els mascles, naturalment que són l'element femení, l'element que és el reproductor, que hi ha un moment que t'aparca la vida, que has d'organitzar molt la teva vida quan tens nens, si et dediques a una feina que reclama moltes hores, però si vas amb aquest esperit de que no ets una persona que actua amb desavantatge ja particulars, pots fer el que et proposis. L'amor per la feina, l'ambició i la il·lusió diària són per Ruscalleda la clau del seu èxit. Unes característiques que l'han dut a difondre la seva cuina a través de la publicació de diversos llibres, amb la vocació de fer pedagogia d'una cuina creativa, tradicional i, per sobre de tot, amb molta passió.